Vinalium, la nova botiga de begudes, vins i licors a Sant Andreu de la Barca. Vins de les millors denominacions d'origen. Productes de qualitat a uns preus imbatibles. Amb més de 900 productes diferents. Et costarà no trobar el que busques. Vinalium és la teva botiga de vins i licors de Sant Andreu de la Barca. Vine i tasta'ns. La bruixa gitana de Sant Andreu de la Barca continua repartint sort. Any rere any, l'administració del carrer de la Font ha anat incrementant els premis repartits i enguany un segon premi amb el número 92.845. L'administració ha venut uns 100 dècims i ha repartit al voltant de 10 milions d'euros. Luis Cortés, de la bruixa gitana. Íbamos a por todas, se ha vendido muchísimo más que nunca y se ha cumplido los sueños de realidad de que el segundo premio ha caído aquí en la Font, la bruja gitana. Aproximadamente creo que hay 98 décimos por un lado y algunos sueltos que se han vendido en ventanilla. I parlant amb ell, sortia en aquells moments el primer premi de la Loteria de Nadal, el número 13.437. La gran majoria d'aquests premis s'han venut, això sí, per fora de Sant Andreu. Una estimació aproximada és que la nostra ciutat es pot haver quedat uns 600.000 euros.